però que el Barça va saber suportar. Fins al minut màgic, el del gol d'amor. El partit més difícil quedava resolt. A una jornada del final, el Madrid no havia pogut donar un cop de mal de por i el Barça continuava ballant els seus rivals. La visita del Madrid al Camp Nou, la visita del Barça al Bernabéu, la visita del Superdepor al Camp Nou i el partit de l'any.